Si faig vídeos en castellà, estic fent vídeos en castellà, doncs, no? com descuidant la llengua catalana, que és la meva llengua natal, estimada, volguda. Si faig vídeos en castellà no es pot entendre perquè estic menyspreant la meva llengua catalana i ho estic fent com per un expansionisme, como por ánimo de lucro, para llegar a más gente que habla español, y eso está muy mal. Si faig els vídeos en llengua catalana, entonces soy una independentista catalana nacionalista a tope, nacionalista de Catalunya, digamos, i no estic fent que la resta de població que parla un idioma semblant al meu, com podria ser el castellà, o igual al meu, perquè el castellà també és el meu idioma, doncs no estic fent que ho entenguin, no? O sigui, el rotllo és polaritzar, sempre. Per això no m'agradaven les enquestes, perquè normalment, en totes les enquestes que he fet, no hi havia l'opció que m'agradava a mi. Sempre era en plan, pues ni A ni B ni C, ni D ni E, fíjate. Llavors aquí és que he de ser o indepe o en contra dels indepes. He de ser feminista o masclista. Imagina't aquí, aquí ja és la bomba, porque como si una cosa fuera al contrario de la otra. Pero també s'enfoca així, ¿no? O eres feminista, pero si no eres feminista es que eres machista. Es que si no eres la palabra feminista que esa persona se imagine, es que eres machista o patriarcal, ¿no? És que si no estàs a favor de la democràcia, vol dir que estàs a favor d'una dictadura, no? Sobretot això, no? Intentar que no hi hagi opcions de pensament lliure, sinó que tot encaixi en una quadrícula de A, B o C. ¿Por qué algunos vídeos los hago en catalán? ¿Por qué algunos vídeos los hago en castellano, en español? ¿Por qué? La resposta és fàcil, és aquesta.